En el mes de juny, l'espai en ruta agafa les seues vacances, però hem pensat que un bon premi era fer una ruta extraordinària fins a la Diputació de València per a conèixer una part de Sorolla que fins ara desconeixíem. Es tracta del seu moment quan va ser becat per la Diputació a Roma. És una etapa primerenca i poc coneguda. Allí va practicar quadros amb tema històric i tenint com a base el romanticisme, que era un poc l'estil imperant més academicista. Entre les seues obres més destacades està esta que després veurem més tard, dedicada al pare Xofré. L'excursió realitzant en un espai xicotet, però tot això i a través de diferents cartells es permet acostar-nos a algunes peces destacades i unes altres totalment desconegudes del pintor. Podem accedir a aquests cossos nus que un poc trenquen l'academicisme i que no van ser reconeguts per la Diputació. Podem reconèixer també aquells apunts que enviava. I la lliçó que podem traure, sobretot, és que Joaquín Sorolla, aquest pintor tan treballador i tan conegut posteriorment, en aquest moment no donava sempre totes les pintures que li sol·licitaven des de València, perquè estava dedicant-se a formar. Tenim des de retrats, pintura religiosa i, com hem dit, escenes relatives a Nuesa per la influència que estava vivint en aquest moment i que no eren del tot ben vistes des de la Diputació. També podem veure obres molt reduïdes que res tenen a veure en el Sorolla que després coneixerem. Són obres en les quals costa endevinar i ser pincell sol carregat de color i hem de buscar-les precisament en aquestes obres més xicotetes per endevinar el que seria posteriorment Joaquín Sorolla. Podem observar també una primera exposició que es va fer del seu temps a la Diputació de València com a becari. Així podem veure algunes de les seues fotografies més destacades. Com hem dit, paga la pena acostar-se fins a la Diputació de València i contemplar encara alguns dels quadres desconeguts de Sorolla per entendre realment el que seria posteriorment el pintor. Un pintor que estigui a punt d'espedre la seva beca a Roma perquè, com hem dit, no enviava tots els quadres que calia. Havia de ser el seu sogre el que un poc el disculpara cada vegada per la no arribada de quadres. Podem veure també els vinculats amb algunes fotografies, els vinculats amb algun paisatge, que tot i que no ser folclòric, ens acosta un poc al que seria el posterior Sorolla. Així podem endevinar també un colorit no relativament molt acadèmic que endevina com una espècie de protesta a la pintura academicista del moment, de la qual a poc Sorolla estava allunyant-se. Hem de tindre en compte que en aquests anys no sols està de becari a Roma, sinó que s'acosta al món artístic de París. I finalment contemplarem este gran quadre que sí que ha passat a la nostra memòria i que reprodueix l'aparició d'un xiquet boig al pare Xofre. Així que disfrutem-la perquè Sorolla sempre és gran.